Formentera celebra aquest cap de setmana la primera mostra de músics amb l'Associació Formentera Musical. Dos dies de concerts al carrer suposen una aposta per la música en directe que atreu tota casta de públic que visita l'illa aquests dies. San Ferran acull un esdeveniment musical innovador que se celebra per primera vegada en la petita de les Pitiuses. Això va néixer el setembre passat, quan ens vam juntar en associació, i va ser una de les dues idees, conjunt amb lo dels aperitius musicals, de fer una petita mostra, un tast, de totes les bandes i músics que n'hi ha a la illa, que són moltes. No han cabut tots els projectes, però bueno, volem també seguir fent-ho i poder fer una mica un retrat de la música de la illa. Una proposta cultural diferent en què grups locals de l'illa són els encarregats d'amenitzar les tardes i les nits d'aquest cap de setmana amb música en directe. Donar a conèixer sobretot els músics locals, que són molts i que molts cops doncs, estem una mica amagats treballant a lo nostre, i donar a conèixer una mica doncs, que hi ha molts projectes i molts variats aquí a la illa. Una manera de promoure la cultura musical de Formentera i impulsar el paper dels músics i el seu esforç pel seu treball. Somos una banda de rock and roll y con muchas ganas de tocar rock, que faltaba un poco de rock aquí en la isla, claro, porque es muy difícil tener tanto sonido aquí ahora con las restricciones, y por fin tenemos la oportunidad de expresarnos. La isla tiene que conocer el patrimonio musical que hay en ella, ¿no? Y gracias al Consell podemos realizar este tipo de conciertos para que la gente conozca un poco la música que se crea aquí. Segur que el so de les guitarres, les bateries i molts més instruments conquistaran el cor de totes les persones que vulguin unir-se a l'espectacle.